molt bé el teu client i la teva base de dades, i a partir d'aquí fer i desfer. Sí que hi ha una sèrie de coses, una sèrie de línies vermelles que no les podeu travessar, i aquesta de que sota hi hagi el text, això sí que sempre ho heu de fer. Sempre que demaneu un correu electrònic via web, que és el que s'acostuma a fer normalment, heu de complir amb la LSSI, que és la Llei de Serveis de la Societat de la Informació, i la LOPD, la Llei Orgànica de Protecció de Dades. En el cas que ho feu en paper, imagineu-vos que ara us passen al final un paper, firmeu si voleu rebre informació i tal. Hi ha d'haver-hi la vostra signatura, hi ha d'haver-hi un text que digui accepto que Visual 13 m'enviï informació. Vale? Això ho heu de fer així sempre, en el cas que ho feu en paper, i amb la signatura, i amb el DNI de la persona. Això ho heu de fer, si no, no serveix de gaire res. I l'altre és que si ho feu per internet, si ho feu via formulari web, llavors el que heu de fer és que hi hagi igualment aquest text, i que el que no s'hi val és tenir la casella ja marcada prèviament. Segur que esteu tips de veure-ho, eh? Ho heu vist, jo ho he vist en molts llocs. Això no és legal. És a dir, això sí que, en aquest sentit, la llei és molt poc ambigua. És a dir, no es pot deixar una casella ja marcada per defecte. El que jo ja he vist ara últimament, que sí que es fa, i això torna a estar una mica en el limbo, és aquells textos que diuen no accepto que m'enviïs informació i tal, i la casella està desmarcada. De manera que si tu vols que no t'enviïn informació, has de fer clic. Val? Això ja és més tirant a legal que a il·legal. Per què? Doncs perquè com que tu al final li estàs demanant al client que faci una acció. Val? Si tu li poses un text que diu sí, accepto, amb un clic ja posat, el client no ha de fer res. I té tot el dret a dir jo no he llegit res i a mi ja m'ho han marcat per defecte, per tant no hi estic d'acord. Ara, si tu poses un text que diu que no accepto i ha de ser el client que d'allò, d'alguna manera ja estàs dient, home, és que no et vas llegir el text. Val? Per tant, val? I això ho he vist ja a molts llocs, eh? I entenc que això sí que es pot fer. Val? Insisteixo que tot plegat és una mica ambigu. Eh? Tampoc no hi ha prou jurisprudència, la llei en aquest sentit és prou ambigua ja, com perquè puguis fer i desfer. Val? Important, quan demaneu el correu electrònic via formulari web o com sigui, que sigui un procés ràpid. No demaneu nom, cognoms, adreça, telèfon, població. Si només voleu enviar informació, amb què us donguin el nom, i si voleu, jo què sé, la població, per fer-vos una idea d'on navega aquesta persona i l'idioma, potser també, si teniu client de fora, etc, i l'email. Ja està, feu-ho ràpid, vale? en el moment de subscriure's. Diferencieu sempre, i en la web normalment hi ha l'apartat de formulari de contacte, on ja pot ser una cosa més llarga, però us poden fer una consulta i tal, i llavors ja estàs més posat, però si l'única cosa que vols és subscriure't, que el botó de subscriure't sigui molt senzill. Nom, email i andando. Vale? I evidentment la casella on hagis de clicar, tot això per descomptat. Eh?